Quina canya de Smartwatch! No sabia que t'agradava la tecnologia. Pensava que la teva passió eren els cotxes. I ho són. A Tallers Via Líder me l'han regalat per comprar 4 pneumàtics Michelin. Jo també tenia pendent canviar els pneumàtics, però és clar, només 2. Doncs aprofita ara. Via Líder et regala una minicàmera digital. Ja podrem fardar de regals amb els amics. Via Líder. Passió pel teu vehicle. El darrer dia de festa d'hivern de Sant Andreu de la Barca començava amb la missa solemne a l'església de la nostra ciutat. Una missa presidida per mossèn Jaume Verdoy, vicari general de la diòcesi de Sant Feliu de Llobregat i amb la participació de la coral Ferransors. L'església enguany commemora el seu 25è aniversari de la seva consagració i així ho ha volgut reflectir mossèn Jaume Verdoy en el seu parlament. Que fa 25 anys, essent rector mossèn Ignasi Mora, va ser consagrada. I èxit aclaparador de l'activitat pels més petits al passeig del Parlament, on s'han instal·lat 40 jocs gegants, un joc pensat pels més petits per gaudir d'un dia de festa en família. I la plaça Font de la Roda ha acollit la tradicional ballada de sardanes, una ballada que organitza la societat El Casino i que ha anat a càrrec de la Copla Contemporània.